La Masia Freixa s'ha omplert aquest dissabte de solidaritat amb la campanya de donació de sang organitzada per Bombers amb Cor. Més de 90 persones han passat al llarg del dia per l'emblemàtic edifici del Parc de Sant Jordi per donar sang, en una edició que, malgrat estar marcada per la pandèmia, ha estat tot un èxit. La ciutadania ha respost positivament, estem parlant de que totes les cites prèvies s'han cobert, estem parlant de 96 cites prèvies, i per tant doncs, aquesta és la línia, no només aquests actes puntuals, sinó que també serveixin per recordar que es pot donar sang cada dia al Banc de Sang, que donar sang és un acte fàcil, ràpid i que contribueix a salvar moltes vides. La campanya de donació de sang impulsada cada any pels bombers acostuma a omplir el Raval de Montserrat amb activitats festives, des de tallers infantils fins a actuacions de cultura popular per incentivar unes donacions que se solen fer al Saló de Plens de l'Ajuntament. Aquest any les limitacions sanitàries han fet que no hi pogués haver una gran festa i que s'hagués de traslladar la donació a la Masia Freixa, un espai que permet unes millors condicions, tant pel que fa a la ventilació com pel que fa a evitar aglomeracions. És diferent, ens hem adaptat, però el més important és que la fem, com sempre. Aquesta campanya, normalment l'any passat eren 30 i pico parts, aquest any són més de 50, tenim més de 60 campanyes arreu de tot el territori de Catalunya. Les donacions van increixendo, cada cop són més, i això és el que al final les interessa. Aquest any, a més, la campanya de donació de sang dels bombers s'ha vinculat a les polseres Candela, una iniciativa contra el càncer infantil. A més de les crispetes o del suc habitual, els donants també s'han pogut endur un d'aquests braçalets.